Ja fa 20 anys que el tren de la Renfe no passa per la superfície de la ciutat. El diumenge 29 de maig de 1994, a les 12 del migdia, un tren procedent de Barberà del Vallès enfilava el túnel de Can Anglada fent la seva entrada a la nova estació subterrània i s'emportava per davant una cinta de paper amb la inscripció "A Terrassa trenquem barreres". En aquest primer comboi viatjaven el ministre d'Obres Públiques Josep Borrell, el conseller de Política Territorial Josep Maria Cullell, l'alcalde de Terrassa Manuel Rollés i la presidenta de Renfe Mercè Sala, tots ells acompanyats de 400 convidats. Al vestíbul de l'estació es descobria una placa commemorativa de l'esdeveniment 137 anys després de l'arribada del primer tren a Terrassa. L'eliminació de gairebé 2 quilòmetres de via a l'aire lliure entre la carretera de Rellinars i el carrer de Prat de la Riba, que dividia la ciutat de nord a sud, suposava un pas endavant per a la modernitat i la seguretat. Les obres van costar 26 milions d'euros. A l'acte inaugural, al passeig 22 de juliol, encara per urbanitzar, s'hi van aplegar 15.000 persones. Dos anys després del soterrament de la línia del tren, el 7 de juliol de 1996, s'inauguraven les obres de la superfície. L'informe publicat per la Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa manifesta que, tot i el clima de recessió econòmica, es manté la tendència a la millora amb una reducció del saldo negatiu per 5è trimestre consecutiu. La tendència social també ha evolucionat positivament durant els 3 primers mesos de l'any. La millora en la percepció global del clima empresarial és evident. S'ha reduït significativament el percentatge d'empreses que manifesten una visió negativa de la marxa dels negocis. Per al 21% de les empreses, la percepció és positiva. Aquesta dada millora en 6 punts respecte al 2013. Els valors dels indicadors han millorat en relació al trimestre anterior amb un augment de 4,5 punts. L'informe també fa una percepció global del clima per part dels diferents sectors d'activitats. Aquí es manifesta la notable millora del sector industrial, el feble manteniment del sector de la construcció i els valors negatius en els que es torna a situar el sector comerç, menys 11 punts en concret. D'altra banda, el sector serveis presenta un creixement òptim en aquest primer trimestre i millora notablement en relació als períodes anteriors. Els descens menys intensos es registren en el nivell d'ocupació de la indústria. En el cas dels serveis i el nivell de preus de la indústria i el comerç s'observen lleus millores. Tot i que seria agosarat parlar d'una recuperació econòmica, les expectatives de cara al segon trimestre de l'any observen una tendència de millora del clima empresarial, consolidada gràcies a les dades dels anteriors trimestres. Europa ha sacrificat la política per l'economia, rescatant països i bancs en detriment de l'estat del benestar. És la crítica que ha fet l'exministre d'Afers Exteriors, Miguel Ángel Moratinos, en una conferència aquest dimarts a la sala de plens per commemorar el Dia d'Europa. El també diplomàtic ha exposat al seu entendre els principals reptes que afronta Europa, com ara la desafecció ciutadana, la situació econòmica i les polítiques socials, institucionals i les relacions exteriors i de seguretat. Tot i això, Moratinos defensa l'Europa dels ciutadans. Que evidentemente tenemos que tener unas finanzas saneadas, que tenemos que tener un sistema financiero ágil, un sistema financiero que funcione. Pero si no tenemos economía, si no tenemos producción, si no tenemos consumo, ¿para qué nos sirven tener las arcas del sistema financiero repletas de euros si no sirven para dar satisfacción al ciudadano? Tot i la dificultat que representa per a Europa l'alta abstenció en les últimes eleccions, l'alcalde ha reiterat la seva confiança en la construcció d'una Europa més social. Dependrà de si la política europea vol escoltar i vol servir els ciutadans i ciutadanes d'Europa o rendir-se i sotmetre als poders que estan malbaratant Europa. Els resultats electorals d'aquest diumenge, així com també l'elevada abstenció, diuen algunes coses a qui les vulgui entendre, no des d'una posició partidista ni simplista, sinó des del cor, des de l'ànima del projecte d'Europa. Si la política europea decideix escoltar la gent, tota la gent, la gran i complexa diversitat de la gent que forma Europa, tenim molt de futur per davant. El Dia d'Europa es commemora el 9 de maig per recordar que el 1950 el ministre francès Robert Schuman va fer una declaració del que es considera l'embrió per la creació de la Unió Europea.
Des del 2004, Terrassa commemora aquesta data amb un acte institucional obert a la ciutadania i amb la participació d'un expert en temes europeus. Un grup de saxos de l'Escola Municipal de Música ha interpretat l'himne d'Europa, que ha estat llargament ovacionat pel públic assistent. Produir energia renovable al mar, escalable i fonamentada en un sistema mòbil sense necessitat d'infraestructures fixes, tot a través d'una embarcació dotada d'un sistema especial de veles rígides semblants a les ales dels avions que actuen com a element motriu. Aquest és el projecte Bound for Blue, la innovadora proposta de dos graduats de la primera promoció d'enginyeria aeronàutica del campus de la UPC a Terrassa. Un conjunt de turbines submergides al vaixell generen energia que s'emmagatzema a bord realitzant l'electròlisi de l'aigua del mar. Tot aquest procés permet obtenir oxigen i hidrogen per separat. Al final, amb les veles, el que aconseguim amb la força del vent és moure l'embarcació. Aquest moviment relatiu de l'embarcació respecte de l'aigua a través de les turbines submergides generem energia mecànica, és a dir, les fem girar, i es tracta de reconvertir aquesta energia i aprofitar-la doncs, per alguna cosa útil. No? I potser el més obvi és aprofitar el que més tenim al voltant, que casualment en aquest cas és aigua. La iniciativa ja compta amb patents a Europa, Estats Units, Japó i la Xina i pot revolucionar el sector de l'energia aplicant tecnologia aeronàutica a les grans embarcacions. L'objectiu és reduir el consum de combustible de grans vaixells de càrrega, com els petroliers, i convertir les grans embarcacions en generadors d'energia verda, aprofitant la força del vent al mitjà marí. Aplicacions de l'oxigen, als forns, hospitals, metal·lúrgia, processos químics, alimentària, el que s'utilitza habitualment. I l'hidrogen principalment s'utilitza per dues coses, per fer amoníac i per fer l'hidrocracking del petroli. Això què vol dir? Que el petroli l'has de reduir en fraccions més petites, en coses que siguin menys denses, no? que el petroli en si per poder utilitzar. Llavors hi ha un procés que és l'hidrocracking, que el petroli et treu el fuel dels avions, per exemple, o el dièsel. Doncs per fer aquest procés necessites hidrogen. Bermúdez i Sales porten treballant en aquest projecte des del 2006. Han invertit 40.000 euros procedents d'amics i familiars. Ara busquen socis al sector naval, energètic i petrolier. De moment, els dos enginyers pensen en vaixells de 100 metres d'eslora que podrien costar entre 30 i 40 milions d'euros. El barri del Bonaire compta aquest any amb 4 escoles on es cursa 6è de primària, una més que fins ara. Són l'Enxaneta, Serra de l'Ubac, Pere Viver i Font de l'Alba. Això ha augmentat la demanda de places per a l'Institut Can Roca, el centre d'ensenyament secundari de la zona. El problema per al curs que ve és que en comptes d'ampliar places per a primer d'ESO, l'IES Can Roca elimina una línia i passa de 3 a 2. La conseqüència ha estat que 27 alumnes no hi tinguin cabuda. La majoria han estat enviats a l'IES Montserrat Roig, a 1,5 km de casa seva. Les famílies s'han organitzat per demanar que els seus fills puguin anar al projecte educatiu, el de Can Roca, que ells havien escollit. En principio lo hemos rechazado de pleno, este instituto. A ver, no por nada, sí, el instituto es un buen instituto. Pero, en principio, el proyecto educativo que han elegido nuestros hijos no es ese. Es muy diferente, es muy diferente. El proyecto educativo, además está a 1,5 km de donde estamos. Digamos que lo que hacemos es luchar por el proyecto que nosotros hemos elegido o uno similar. Els afectats demanen que un dels mòduls que s'han de construir nous de cara al curs que ve s'ampliï els metres necessaris per encabir-hi aquests 27 alumnes. En teoría en cada módulo van dos aulas y lo que nosotros queremos plantear es que pongan el módulo más grande. Si se puede poner o en alto o en ancho, hacerlo más metros más grandes para que cabiera otra aula para estos 20 niños, 25 que se han quedado fuera. Els pares i mares ja han demanat una reunió amb el director de Serveis Territorials d'Ensenyament al Vallès, Lluís Baulenes. Les famílies es mostren contrariades. La seva demanda de mínims és, al capdavall, col·locar els seus fills en un mòdul prefabricat. Coincidint amb el Dia Nacional de la Nutrició aquest dimecres, el Col·legi de Farmacèutics de Barcelona inicia una campanya per difondre els bons hàbits alimentaris. I és que, en certa manera, els farmacèutics s'han convertit també en consellers alimentaris quan els pacients els formulen dubtes.
Aquesta faceta de les farmàcies es reforça aquests dies amb material gràfic al terra, especialment didàctic pels nens, el col·lectiu que més cal treballar. Es tracta d'un adhesiu que simula el plat d'un àpat i on hi surten els aliments bàsics que no poden faltar. Peix, marisc, ous, carn, làctics, verdura, fruita, cereals, llegums, fruits secs, oli d'oliva i aigua. I també, doncs, també des de ben petits doncs, començar a difondre aquests hàbits saludables de què convé menjar a cada etapa. Des que són nens petits que venen a buscar doncs, les farinetes i les llets infantils, començar a donar una mica de consell de com s'ha d'anar introduint l'alimentació en els nens i a mesura que abans fas, en fi, grans, doncs, aquests hàbits, tant pel que fa a l'alimentació com pel que fa doncs, a la pràctica d'activitat física. També s'ha editat un díptic amb 13 recomanacions per una alimentació saludable i que incideix en el que mengem i en el com. Per exemple, s'aconsella que els cereals siguin integrals, la llet descremada o semi, l'oli d'oliva, que els menús siguin variats, prioritzar el peix i la carn magra i prendre 5 racions de fruita i verdura al dia. Sobre els hàbits, es recomana menjar a taula, ben asseguts i sense pressa, i comprar, cuinar i menjar en família. Deixar clar que hi ha altres vies ràpides de menjar fruita, de menjar verdura, que també són igual de ràpids perquè no impliquen un procés de cuinat i són molt més saludables. I ens interessa, doncs, sobretot, promoure doncs, aquesta alimentació que ha de ser prou variada, prou equilibrada i al mateix temps no implica que hi hagi cap complicació en el procés de cuinat. Amb el foment de l'alimentació saludable, la campanya també busca combatre l'obesitat infantil. Les 2.200 farmàcies de les comarques de Barcelona participen en aquesta iniciativa. Durant el 2013, l'obra social La Caixa ha destinat més de 475.000 euros a finançar 60 projectes de diverses entitats que treballen amb col·lectius vulnerables i en risc d'exclusió social a Terrassa, Matadepera, Viladecavalls i Vacarisses. L'entitat duplica l'aportació 200.000 euros al 2012. La immensa majoria d'aquests projectes estan vinculats, sobretot, amb facilitar l'ocupació dels col·lectius més vulnerables i en risc d'exclusió social, amb entitats que treballen en el foment de la integració de persones amb discapacitat i dependència. A més, també hem col·laborat amb algunes entitats amb tot el tema de la lluita contra la pobresa infantil. Com a exemples, Creu Roja de Terrassa va rebre uns 46.000 euros per a dos projectes d'inserció sociolaboral. El restaurant del Temps La Trobada, 33.000 euros, i AIDE, 24.000 més. El tinent d'alcalde de l'àrea d'Hisenda i Serveis Generals, Alfredo Vega, ha demanat a l'entitat que continuï ajudant la ciutat i, si pot ser, augmenti la inversió, tenint en compte que el pressupost de l'obra social per al 2014 és de 500 milions d'euros per a tot l'estat espanyol. I el coordinador d'AIDE, Carlos Rivas, ha demanat un codi deontològic per a polítics i entitats financeres que hagués pogut evitar la incorporació de Rodrigo Rato, expresident de Bankia i exministre, al Consell de Servir Hàbitat, l'immobiliària escrita a la Caixa. Com a mínim mantenir-ho, però si pot... El Terrassa va quedar eliminat a les primeres de canvi del play-off d'ascens a la segona divisió B. L'ascens no era l'objectiu prioritari, però sí donar un salt de qualitat respecte a la temporada passada i disputar la promoció. Per aquesta raó, el president del club fa una molt bona valoració d'aquesta campanya. Ha faltado la culminación del ascenso, pero para mí la temporada ha sido excelente. Hemos cumplido el objetivo que era que el Terrassa siempre tiene que partir con la premisa de estar entre los cuatro primeros y se ha conseguido. Llevamos 12 o 14 años sin conseguirlo. Miqui Carrillo dirigirà aquest dimecres al vespre l'últim entrenament i s'acomiadarà de la plantilla. La relació pràcticament nula entre el tècnic barceloní i el president ha estat clau perquè no continués. En les dues temporades el Terrassa va estar a punt de ser destituït fins en dues ocasions. Tot i això, Fernández li ha agraït el treball realitzat al club. Terrassa hoy día necesita algo más, Miqui no me puede garantizar eso por su trabajo, o sea, no por dejadez ni por nada, pero él tiene un trabajo, él venía muy justo para el entrenamiento, no ha podido ver categorías inferiores, no ha podido ver nuestro propio fútbol base, entonces nosotros necesitamos de una figura de entrenador que venga, que conozca el Valle, que conozca el fútbol base, que conozca la casa. Y lógicamente, si fuese cumplido el objetivo de subir a segunda vez, si fuese cumplido esto, la figura de Miqui Carrillo no podía seguir. El president del club agarenc ha deixat ben clar que no es desviarà del plantejament econòmic dels últims anys i ha llançat aquest missatge si es vol veure l'equip més amunt. Nosotros ya le hemos demostrado a la ciudad que nosotros somos capaces de coger
y llevar al club donde se merece, pero también necesitamos el apoyo de la ciudad, ¿eh? Al final el equipo tiene que estar donde la ciudad quiera que esté. Si queremos hacer un proyecto sólido y serio, se necesita de que la gente venga desde el empresariado hasta los comercios. Aquest dijous, David Pirri serà presentat i començarà a agafar les regnes de l'equip. Venen moltes hores de feina als despatxos per confeccionar una plantilla que en un principi no hauria de canviar molt respecte a l'actual. El Club Natació Terrassa s'acomiada de la Copa Catalunya i acompanyarà l'Esfèric a la primera catalana de bàsquet. Dissabte, el conjunt que dirigeix Vicente Gómez va perdre el segon partit de la promoció de descens a la pista del Vendrell per 73-71. Una derrota injusta perquè els agarencs van tenir el triomf a la mà. Els dos primers quarts van ser molt equilibrats, arribant-se al descans amb empat a 40. El Natació, però, estava obligat a guanyar si volia forçar el tercer partit de l'eliminatòria. En el segon temps, els terrassencs van sortir a per totes amb Jordi Estilleros i Jaume Sant Andreu amb 28 i 17 punts, respectivament, com a màxims referents en atac. El Natació va arribar a dominar de 12 punts, però els jugadors més determinants del Vendrell van començar a escurçar les diferències. Un rebot capturat pel pivot Miguel, que va acabar amb cistella i tir lliure addicional, va capgirar el marcador i va situar el 73-71 a un segon pel final. L'agarenc Estilleros encara va tenir temps de fer un últim llançament, però sense premi. Partit molt intens per part dels dos equips. Sabíem que l'única opció que teníem de guanyar aquí era el marcador ajustat. Volíem portar el partit al final amb un marcador ajustat i jugar l'últim tram. La veritat és que hem tingut tres vegades que crec que érem 10 a dalt. El que passa és que juguem contra Vendrell, que és un equip amb jugadors de molt talent individual i físic, a més, i llavors nosaltres justament hem patit tot l'any del joc interior, al final un rebot en atac, quedant un segon, i s'ha donat del descens. Qui encara tindrà una oportunitat més per mantenir-se a Copa Catalunya és el Sant Pere Solmania, que va igualar l'eliminatòria en superar el Sant Adrià per 70-67 al Casal. Els de Xavi Camacho van fer un gran partit, especialment en la faceta defensiva. Van anar sempre per davant, tot i que els visitants, des de la línia de triple, van anar donant emoció fins al final. La clau del desenllaç final va recaure en el tir lliure, on el Sant Pere va fer millors números que el seu rival. El tercer partit de l'eliminatòria serà aquest dissabte, a 8:15 de la tarda, a la pista del Sant Adrià. Cares de tristesa i decepció dels jugadors de l'handbol Terrassa al finalitzar el partit contra el Granollers, l'últim de la temporada, perquè s'han quedat a les portes d'aconseguir l'ascens a la Lliga Catalana. El conjunt que dirigeix Xavi Font estava obligat a guanyar i esperar que el Sant Miquel no ho fes contra el Sant Vicenç per pujar, i cap dels dos condicionants s'ha donat. Els agarencs sabien que derrotar el Granollers, el segon classificat, era una tasca ben complicada. Els primers minuts van ser força bons i l'encert de cara a porteria va permetre que el Terrassa anés per endavant al marcador. Però a poc a poc els visitants, que compten amb jugadors de molta experiència en categories superiors, van anar eixugant aquesta distància, fins al punt de posar-se per davant. Els de Font no van llançar la tovallola i encara van tenir un últim tir per empatar, però el Granollers es va acabar emportant el triomf per 23-24. Sí, hem estat a punt. Vull dir, ja coneixíem a priori la dificultat del partit, no? I amb un partit amb tanta tensió, un equip amb molta gent jove i tal, potser en alguns moments hem pecat una miqueta de que ens afectés massa la tensió. Però bueno, vull dir, estic satisfet, saps, amb l'equip, amb tota la feina que ha fet durant la temporada. Hem estat fins l'últim segon d'una lliga llarguíssima de 30 jornades lluitant per l'ascens. Aquest va ser l'últim partit de Jordi Valdivia, que es retira després de 17 anys del club. El terrassenc, molt emocionat, va rebre un sentit homenatge d'amics i familiars. Contento porque son muchos años aquí jugando y llega el día que hay que plantarse. Creo que ha llegado el momento de dejar la pista y dedicarse al banquillo, a la directiva, ayudar al club. El año que viene sigue siendo el objetivo principal el ascenso y bueno, yo ayudaré desde la grada. Valdivia ajudarà l'handbol Terrassa des dels despatxos i des de la banqueta, ja que dirigirà el segon equip. Xavi Font continuarà entrenant en la primera plantilla amb l'objectiu, la temporada vinent, de buscar aquest anhelat ascens.
L'Esfèric es va retrobar amb la victòria a l'Hockey Lliga Femenina després de superar dissabte l'Igualada per 2-0. Amb aquest triomf, el conjunt agarenc opta encara al 7è lloc, mentre que les de la Noia hauran de lluitar fins al final per mantenir la categoria. Tots dos equips es van volcar a l'atac des del primer minut, però l'actuació de les dues porteres va ser determinant per arribar al descans amb el marcador inicial. En el segon temps, l'equip de Guillem Pérez va ser més efectiu de cara a porteria i va tenir la sort de cara, ja que l'Igualada va estavellar fins a 3 pilotes al pal. Als 3 minuts de la represa, un ràpid contraatac de l'Esfèric va permetre a Maria Leal fer l'1-0. Les visitants van tenir l'opció de donar emoció amb dues faltes directes, però no van estar encertades. La resposta local va ser el segon gol, mitjançant Laura Manzanares. Jo crec que ens emportem una victòria. Ells han tingut moltes opcions, entre la nostra portera, la Chiqui, la nostra defensa, els pals que ens han ajudat molt, doncs hem aconseguit el 2-0. A mi no m'agrada que hi hagi tan pocs gols en un partit, però bueno, al final el que compta també és guanyar, també, i la veritat és que hem fet un bon partit, sobretot a la segona part, perquè hem estat una mica més tous en defensa, però bueno, bé, content, 3 punts i una dinàmica bona, espero. Aquest cap de setmana l'Esfèric afrontarà una doble jornada. Dissabte jugarà a la pista del Girona, equip que s'està jugant al descens, mentre que diumenge rebrà el segon classificat, el Manlleu. Solo 9 exclusiones. Els infants seran els protagonistes del pregó de la Festa Major i és que seran ells qui el pronunciïn el proper 4 de juliol des del balcó de l'Ajuntament. El tret de sortida aquests dies de festa anirà a càrrec dels 6 nens o nenes participants en els clubs de lectura infantil que s'han desenvolupat al llarg d'aquest curs a les biblioteques públiques de Terrassa. Sota el títol Tinc un somni, els infants hauran de realitzar el text del pregó. Això serà entre finals de maig i principis de juny a totes les biblioteques de districte. En elles s'oferirà una sessió especial del grup de lectura adreçada a tots els nens que vulguin participar-hi. Seran els mateixos nens i nenes els que triaran la millor proposta, una per cada biblioteca. De la mateixa manera, es triarà un infant per cada club de lectura, que serà un dels encarregats de llegir el pregó. Durant aquest any, 123 nens han participat en aquests clubs, tots ells amb edats compreses entre 7 i 13 anys. Durant els dies de Festa Major, tots els treballs estaran exposats a l'atri de l'Ajuntament. Amb aquesta iniciativa es vol fer una Festa Major més participativa i apropar-la a tots els ciutadans i ciutadanes.